I el Sanedrí i els grans sacerdots només cercaven condemnar-lo a mort. Li respongueren: Barrabàs. L'odi t'obre la gràcia del flanc per tal que engrana. No hi cal rentar-se amb aigua neu les mans. Vància de flama fins l'últim brot i el vincladí s'esqueix. Arbre novell que vas de ser plantat, ja sents que el tala de l'amor t'acuita. Tres sembres palpitants, una llavor, i l'arbre que ja espera amb la tardor, que ets catifa i carder, fontana i gra, de les sembres d'abans, del vell tastar, la teva boca n'és romasa dolça. I sobre el pit, virtut d'ungüent. Onzena estació. Jesús és crucificat. Dotzena estació. Jesús mor. Qui pujàs el... No... L'os de randa s'han posat com a coloms damunt la puritat. Té la terra corimbes d'alegria i et palpa les cinc nafres, però tu has devingut ferm i gràcil com un fas.